Bon dia, bona vesprada, bona nit. I bon resopó. Comencem ja realment, ara avui ja és cafenet de bon dia, Sí, és cafenet de... No, esmorzaret no, que n'hi ha molta gent que la paraula esmorzaret no li agrada. Ah, no? És esmorzar. Ah, queda més contundent, no? És Més sèrio, com per exemple, no? que a mi m'agrada més imperi, regne i no terreta. Ja. Que la terreta no m'acaba a mi d'apanyar. Tens tota la raó. Avui tenim un programa chido. Espera, important. Avui hem caigut en lo típic de sacarina en el café, però mezcladet en huesitos, saps? És la típica situació que vas a, pues això, que vas a qualsevol lloc i sí, vas cuidant-te, però després a res de l'altre. Sí, és que, a veure, va haver gent que en el passat programa es pensava que lo del sucre era un cigarro que tenies muntat ahí damunt. Que és veritat que m'ho dient, Ramon té un cigarro ahí de la risa muntat. Què té que tindre un cigarro de la risa muntat ahí damunt? No, és el sucre del cafè. Sucre. El que passa que Ramon no s'ho posa tot. Exacte. Avui tenim un programa, el número 25, anàvem a fer un especial. Avui tenia que vindre el nostre amic Calimero, però al final ha dit, mira, no puc anar. Està perjudicat. Està perjudicat. Home, avui diumenge, pues imagina't. Ja. I, clar, així estem jo i Ramon i anem a reaccionar als combats de la velada de l'any 3. Si ens escoltes en iVox, no pots veure-ho. igual no entendràs res, diràs de què estan parlant. Ves-te'n ràpidament a Spotify, que també es pot veure en vídeo, o te'n vas a YouTube, que és on més gent ens veu, i ahí podràs veure els combats i del que estem parlant. Per al que no ho sàpiga, Ibai. A dia d'avui, Ibai Llanos, ja qui pot ser que no el conegui. Home, n'hi ha gent que no el conega. Pues vale. pues fa 3 anys que fa una Pues velada... anem a presentar-lo, Sí, no? fa 3 anys que fa una vela de boxeo en el que agarra a cantants, actors o creadors de contingut. Els creadors de contingut són els que pengen vídeos pues, a YouTube, a Twitch i a diferents plataformes. Nosaltres. Sí, redes socials. Perfectament, jo podria pegar-me, però em va dir, José, és que tu sos massa. I no. Diu, a veure, volem que Vic a l'altre contingut, no? No anem a mort. A mi m'encantaria. Ja. A mi m'encantaria. Ara enviarem un correu. Ahí va. A mi m'encantaria. I això, i el que fa és enfrentar-los. És el morbo eixe, el morbo de veure dos persones pues, que tu les veus en directe, o un cantant, com anem a tindre així, per exemple, com semblen les coletilles, com Abraham Mateo, en el que estan pegant-se. L'any passat estava David Bustamante, que crac, que es va no pegar va durar ahí, una merda. Pobret, es va cansar. És que ja està major, vull dir, no, els anys pesen. Bueno, major tampoc. Sí, per aguantar un combat... Sí? Sí. Fa falta ahí un cardio que molts no l'aguanten. Si no eres lluitador professional o el posen contra uno de la teua edat, està difícil, eh? Bisbal ho faria millor, perquè està acostumat a pegar pataetes. Bueno, però és boxeo. Ja. Si me posaren en taekwondo, pues encara. Faria alguna màquina. Pues bé, anem a reaccionar Maquinar, no? als Que passa, combats. Sí. ¿Algo que comentar, Ramon? No, Perquè todo bien, jo todo ja t'he dit correcto. que vaig a començar, però... Bueno, a sí, tope. va, anem allà. Sí, dona'm un huesito perquè estic blau. Només m'ha fet un cafè i ara només vaig a beure aigua perquè saps que m'ha deixat l'alcohol. I... Tranquil, així no en tindré nou per mi. No, avui soles en 2 o 3 Sí, ja. perquè les coronites s'han quedat ahí dins de la nevera. Així Bueno, que... sí, anem bé. Brindis, no? Brindis? Va, Clar. va. El brindis, Tan, tan, que tan. siga ahí el número 25. Un poquete especial. Has apoyat? Ah, sí? Això és... És que fa molt de temps. Ah, vale. Això per qui ho entenga. I això. Vinga. Ja comencen les col·lecties també de l'això. Anem allà. Primer combat. En Peter versus Abraham Mateo. Qui és en Peter i qui és Abraham Mateo? Abraham Mateo és un xicón que als 13 anys va començar de cantant, el que cantava sexy senyorita. A veure, una altra Era vegada. un tipo, com li diuen este? El Justin Bieber. Ah, val, Justin Bieber. El Justo Bieber. Sí. Però canario d'ací de Vale, ja terreno sé d'Espanya. qui. Però a veure, torna a cantar a veure si ja cae. No, que me s'ha quedat ahí un poquet en la gola com de beure i no he pogut entonar. Pareixia Quevedo sense entonar, el quédate. Pues ja Quevedo. Ojalà em pogueren mostrar això. Terrible. I anem allà, així està. I en Peter pues, és un creador de contingut d'Espanya, però
com molts, està en Andorra. Ah, vale, mira. O sigui que és andorrano-espanyol. És el teu futur lloc de viure, no? Ojalà. No, que va, jo em quedaria així com València. És que ho diuen els que estan allà, ho diuen. Andorra costa, Home, normal, nostra casa, tio. Andorra costa. Vale, tenim així el combat. El combat ja està començat, he passat fins a la primera ronda. Per posar a tots en context, són tots els combats 3 rondes de 3 minuts. Direu, hòstia, que poquet. Estigués una ronda 3 minuts pegant-te. Xulo, a veure si aguantes. Xulo. Xulo. O xula. O xula. O xules. Lo que siga. Para lo que estiga mirant-nos. Puja i dalt i pega't durant 3 minuts. I intenta evitar que l'altre no el pegue. Més l'estrès que estàs patint. Més els calçotets que porta, que Ramon antes m'ho ha mencionat, que dir, aquests calçotets deuen pesar 10 quilos. Que aquests calçotets, a Xina, ahir està fent sentadilles encara que parega que no, Sí. És més, per esquivar, quan esquives per cavall, a part de tronc, és que cachar les cames. Que això molts es pensen que no, però sí que es fa. Jo crec que aquest calçotet el deixes plantat. I allí està el combat. Veiem a Abraham Mateo, que ha tingut també un problemeta d'esquena, perquè aquestes tires és d'anar al quiropràctic. Vale. Saps? Això va ser ahir, 1 de juliol, a les 6:30 de la vesprà, va començar el combat. A veure, tampoc espereu combats de professionals, perquè és gent que s'ha entrenat durant 4 mesos. O menys. O menys, inclús menys. Igual ahir era el primer dia per alguns. Pot ser. Possiblement. No, però tu pensa, la primera vegada que vas a pegar-te Fa molt l'actitud. contra 60.000 persones, tio. Ja, però fa molt l'actitud. Perquè tu, si aparentes que saps... I l'altre tampoc és que vaig a molt. No, però... Veus, ahir compta... Mira, fa I xulo. quin calçotets, tio. És que això és brutal, tio. Això pareix de mentira. Tu és que m'estic recordant humor amarillo, tio. Estoy viendo a Peter muy sólido, Me dijo que se le El Yakuro, com li dient? Com es dia? El Chino Cudeiro. És que estava rosegant. Mira, el Chino Cudeiro. No, a veure, dins de lo que cap, donat compte que el Peter sap esquivar prou bé. Com s'acatxa, no veus? Molts colps, És també. que ahí entra el factor de tu en la vida que has fet. Si has sigut el que ha robat bocadillos, O el que no. O el que no. saps? No, però n'hi ha gent que els li dona molt bé atacar, altres que són més defensius, altres pues, que esquiven, saben mantenir molt millor la distància. En boxeo, qui domina tot això és el puto amo. Home, cabrón. En això és el puto amo, perquè és el que diuen en el boxeo, és pegar, estar i no estar. És pegar i Però tu tratar de que no creus... peguen. Jo crec, tio, que molt fort li tens que pegar a uno perquè en totes les proteccions que porte li pugues fer mal, tio. No, sí que pots fer-li mal. Sí que Però pots fer-li mal. seguint, però si mira-los... Mira, no va ser una punyà, va ser una patà. Una vegada entrenant, jo portava cascos. Però, José, tu eres molt gran. Però mira estos, tio. No, molt gran no, és que vaig a dir-te que jo vaig recibir la pata en el cap. I era del meu mestre, que el meu mestre estaria en 60 quilos o Home, menys. tio, el tu mestre... Sí, però el toc ese que va fer, pum, el rebota tot, Ja. No, dius, vale, Però sí. m'estàs parlant d'un mestre, joder, que són dos que han vingut de per ahí. Però dona igual. Una hòstia d'una persona de 60 quilos, vulguis o no, contra una altra persona de 60 quilos va notar-la. Sí, jo no dic que no. Però va molt protegit. No, Ramon, prova-ho. No, ja ho sé. No, sé, o sea, sé les situacions. O sea, m'imagino les situacions. Feia gràcia perquè sempre que enfocaven a la gent i la gent es veia en les pantalles. A lo americà, no? Els seguida saludaven ahí i tot. Els combats per la nit, l'estadi, era flipant, tio. Era una cosa espectacular. Estaven en el Metropolitano. Tinc mania de dir el Wanda, però ara no es diu el Wanda, es diu el Civitas, una cosa així, el Civit o no sé què. Metropolitano, on juga l'Atlètic de Madrid.
Dios, el camp és espectacular. Per la nit és espectacular. No veus, vulguis o no, el portar el bucal, el casco, Sí, està clar. moltes vegades molesta. Ja, clar que molesta, no te fot. Ah, però estos cascos no, però els cascos estos que porten la protecció, que la porten així, buah, pots morir-te. Pots morir-te. Més el nyàrbit de dir, buf, és que van a pegar-me. No és que sols vaig a pegar-te, és que van a pegar... És que es depèn de la situació, també. Ja, és que Perquè dius, no, van a pegar-me o vaig a pegar, saps? Dius, van a pegar-me. I vulguis o no, l'estrès eixe crema. I això pots haver entrenat, fer sparring durant, jo què sé, durant els 4 mesos, que el combat és superdiferent. El combat és superdiferent. El que no sé és per què porta l'Abraham Mateu un 13 ahí. Ah? Porta una X y 3 palitos. No sé qué significa. Menos la edad mental. No, però trobo que als 13 anys és quan va començar ell a fer la seva música. La seva musiqueta. L'àrbit és el de totes les velaes. És àrbit ja professional. Però, lo que és la cosa, la ràbia que es té un o l'altre i acaben sempre ballant, acaben sempre agarraells ballant d'ells. Però és que això és tècnica també. No veus? Està explicant-ho ara. És també per descansar i molts el que fan és també deixar-se caure perquè l'altre aguanta el pes. Entonces va cansant-se. Ah, bueno, ja. Està en el boxeo... I si tu te deixes caure i l'altre també Home, caure a la lona i caues dos. caues dos a regolar. Tables. No, però sí, aquestes coses estan totes estudiades. Sobretot quan estan cansats, no veus? És que ho vius o no, això és supercansat. Home, físicament pareix que físicament estiga un poc més cuidat el Mateo que no l'altre, tio. O sigui, aparentment, jo, sense tindre nocions, pareix que el Mateo pareix que estiga... No? Ja, bueno, però és que en la lluita s'ha vist tantes vegades uno que suposadament físicament no dius, va, pareix un borratxet, No, això ja està. pareix un borratxet de bar Ja, tio. i després De fet, resulta que no. em vaig guardar... Ja. Ah, pues mira. Clar, és que una macoca xina pareix que no, però Tio, fa però mal. jo el que crec és que, clar, ahir mentalment està en més tensió veig jo a Mateo que no l'altre. Sí. Està en molta més tensió, tio. Sobretot la postura. I això te cansa, tio. Això el crema però com un burro. Sí. Crema com un burro. Més la calor que degué fer en aquests moments, Ja. perquè per la nit encara, a lo millor en Madrid encara refresca un poquet. Bueno, però això què seria? Ah, no, tenen lona per dalt, Perquè Però no té res que veure, la calor està ahí. que una... Ahí no n'hi ha aire També te dic una condicionat. cosa. Estar ahí per els concerts, bé, però ahí no veus una merda. Perquè mira tu lo llum que estàs. No, tenen pantalles. No, menos mal que tenen pantalles. Tenen pantalles, el que és tot el quadrilàtero per dalt. Hi ha unes pantalles enormes. I es pot veure el... Home, menos mal. No, desde luego, a veure, jo trobo que ho veus millor des de casa, Clar. encara que hi haguen pantalles Molt millor. que I en l'aire condicionat, que estan allí davant de tot. Estan allí davant de tot, hi ha certes coses que te les perds. Veus a dos ninotets allà a lo lluny pegant-se i dius, Vinga la rapó. sí, perquè és el que dius tu, com als concerts de reputíssima mare, però no, el que estàvem parlant antes de les visites que ha tingut l'evento este, imagina't Spotify, el que haurà pagat Ja. per 100 milions de visites, pues ja me diràs. Sí, perquè estic veient que en la lona estan les marques. Clar, Grefusa, imagina't Sí. Grefusa lo que haurà pagat. Alsa sí que no sé lo que és. Ja. Però clar,
tu veus ahir la publicitat d'Alsa i a lo millor dius... Te llama "Hòstia, l'atenció. pues vaig a buscar què és Alsa. Saps? El que m'estranya a mi és que en els pantalons ells no hagin arribat a algun acord en alguna marca pa... A mi el preferien, no? Bueno, no sé. Però deurien, saps? Deurien. No, Civitas Metropolitano es diu. És que va haver una temporada, al principi de la temporada, que es dia Wanda Metropolitano. La cantidad de puñetazos que se han tirado en esos 3 rounds. Això és veritat, s'estan pegant prou hostietes, eh? Sí, pues, veuràs les dones. Hi ha 2 combats de xicones. Ah, sí? Buah, les xicones, igual que les de l'any passat, se n'arren per dalt i per baix. És exagerat. Tenen una garra i un aguante espectacular. Es que eso pesa, hacerme caso. O sea, que hago un Tu, conforme veus, qui creus que guanya? Jo ja ho sé, perquè ho vaig veure, Clar. ho vaig veure ahir tot l'evento. A veure, aparentment, Anàlisis d'expert de Ramon. ara és el botonet de Home, havent tingut expert de Ramon. havent tingut el Calimero, Ja. ella haurà dit, pues, no sé quantos. Fas el botonet o què? No n'hi ha botó. Vale. No tinc que borrar tots els botons. Tinc que borrar tots els És botons. que a mi m'encanta. Mira. Va, Vale, a veure, jo crec- Antes de que s'acaben, queda un minut. A veure, aparentment, el que pareix que controla més la situació és el... En estos 50 segundos se puede decidir y va Es que, clar. el ganador de este primer combate. En Peter i Abraham Mateos, diuen. Però Sí, no és el nom. no, ja ho sé. Però jo crec... A millor Peter ha estat esperant-se fins a que l'altre estiguera rebentat pa pegar-li canya. Jo crec que guanya Mateo. Vale, pues ahí queda l'aposta de Ramon. Creu que guanya Mateo. Ara és quan comença a perdre, no? T'imagines És lo típic, tio. com cau. No, és el casco també que els evita pegar-se certes cabotades. Perquè al ser principiants també es peguen moltes cabotades. Ja. És que va haver un problema en la campana. No veus? Es va acabar i es veu que el van a parar, però ara va sonar. Ahí està. Anem a posar... Alça no serà de tema trens i això? Alça de trens? No ho sé. Després ho Pareix buscarem. una... Després ho buscarem. No ho sé. A veure, així tenim que estan refrescant-los. Repeticions. En la càmera lenta es veu com si que quan es peguen... Mira, és que encara que porten cascos, ir a les manotaes. Això tu ho veus en el combat i dius, no passa res, però... Vulguis o no... No, tot fa. No veus? Pom, Clar. pom. Pareix que no, però... També te dic que en el casco eixe tan gran serà difícil no pegar-li, eh? Ja, no apuntar, eh? Que tens que ser malo pa no apuntar. I així tenim el veredicte. El Chino Cudeiro o l'altre, no? A veure, que tirem més pa acabant. Ostres, eixa va de Superman? Cristinini estava presentant. Ah, eixa és Cristinini? Sí. Joder, Ramon, cada vegada que la veus, m'ho tens que preguntar. Ja. És que Esta chica que va així... la de la dreta, Cristinini, i esta Ah, pues no és... pareix Cristinini. No hi poc. No, Veja qui és. Pues qui pareix? no és ella. O sea, no pareix ella. Ahí està, però els jutges, 2-1. Quina tensió. Ho has acertat? Vols que te diga que m'he donat compte? No, això era evident. Era evident, soc un professional. No, tot el que m'he donat compte que... El que para que ara tindria que analitzar diverses imatges, però el gest... Mira, tira cap arriba, veuràs. El gest que ha fet l'àrbit, teòricament l'àrbit, que ha fet 2-1, ha fet un gest com diguent... I després ha anat a alçar-lo, veus? Com diguent, sí. Sí. I ha anat a alçar primer ja el de Mateo. Sí, sí que és veritat. No, veu, ahí ja, Ja, fet el... ja estava sí que, ahí. Sí que és veritat. Sí, sí.
Clar, perquè ell és ell és d'àrbit, però fora també hi ha uns, no?, que estan analitzant. Són els jutges. Per això. Només s'acaba el combat, els jutges donen la d'això, no? La puntuació i l'àrbit ja ho sap. Ell ja ho sap. Clar, l'àrbit és el primer que té que saber en seguida. Està clar, però quan ha dit 1 o 2, que ha dit ell, ha fet aixina com a sentint. Sí. És a dir, ell té poder sobre el que els altres decideixen o no? No. Això és el que jo volia dir. Ell en l'àrbit l'únic que té poder és si algú fa algo il·legal o se'n passa, sí que li pot dir als jutges a este li llevo un punt. Vale. Des de dalt, però ell no sap la puntuació com va. Això és el que jo volia saber. Ell no sap la puntuació clar, com va. per això ella sentix com diguem, pues sí, és així. Clar, home, perquè tu estiguent d'àrbit vale, però tu saps, ho veus. Estic segur que més d'una vegada n'hi haurà que tu com a àrbit en este deport vegues coses que digues, no em pareix bé. Clar, saps? però si n'hi ha reaccions de combats, de que ho donen guanyar a uno i en si l'àrbit fa inclús i tot així, no com dient. Fa, com? Estava en un altre lloc i no m'ha enterat. I diu, però jo que fort, tio. Jo trobo que jo a este no li ho donaria. Tu creus que n'hi haurà també alguns que estaran comprats? No dic este cas, però... No, això no. En futbol passa, tio. Clar, I en futbol són una barbaritat de jugadors. Però tu saps, en boxeo professional, les bolses que mouen, mare de Déu, ahí tenen que llaure uns xanxullos i unes coses. Ja, vale, primer combat de chicones, que és Rivers, mexicana, contra la Rivers espanyola. Vale. Es diuen, tenen el nom així. Mira, ahí estan tots els que ho promocionen. Sí, bueno, ahí està en el Alça estic pensant jo tot el rato. Alça i també n'hi ha un altre que es diu Sentat. I t'ha faltat Gitat. Sí, I t'ha faltat Gitat. No, però mira, Grefusa, Spotify, Mau, Igral, que no sé lo que és. Igral jo tampoc. Revolut, Coca-Cola, El Pozo. A veure, Grefusa la típica. Totes menys les estes. I Coca-Cola. Coca-Cola és que estan tots els llocs. Estan tots els llocs. Vale, primer combat. La Rivers. Rivers és mexicana i la Rivers és espanyola. Vale. Les chicones a mi m'encanta perquè sempre van a tope. Ostres, tu, quina energia. Sempre van a tope. S'ha posat un poquet menys de veu perquè trobo que sent molt. Carai, tu. Sí. I podria fer un spoiler, saps? Les 3 rondes a tope. M'estic donant compte que una va per baix i l'altra per dalt. Clar, perquè, a veure, va esquivant. És que la gent moltes vegades s'empenya en pegar al cap, perquè saps que pots fer un KO, però tu pegant-li a uno a lo que és la part de baix, el fetge i tal, el desgastes molt. Ja. Pareix que no. Així és... Tot el que m'estic donant compte, tio, que realment hi jugues en 2 situacions. Que és la teva part més primitiva, que és agressiva, i després l'estratègia, que és més mental. A què vaig? Que tu, si tens més estratègia de dir vaig anar fent mal i tirant per carrere. O sigui, no vull que em toquen a mi. Vaig anar jugant. En UFC, bueno, clar, és que estos no són professionals, però en UFC ho veus, n'hi ha gent que va a lo segur, va, desgaste, torna enrere. Desgaste, torna enrere. Lo que vull és que no em peguen. M'entens el que vull dir? Sí, però és que ahí en el boxeo n'hi ha gent que, és el que el dic, que li encanta atacar i li dona igual recibir. Ja. Lo més instintiu. Sí, per això jo dic que ahí jugues en 2 vertents. La més instintiva i la més racional. El que passa és que tu ahí estàs tot el rato atacant, en una d'eixes pot vindre una manotà i te'n pots anar en terra. M'estic recordant de Los Simpsons, Homer com guanyava, tio. Sí. Era en plan de aguantes. Per desgaste. Per desgaste, tio. No, mira l'altre. Pom. Damunt, ese casco sí, protegirà molt el nas, que és el que tenia que portar Momo l'any passat. Recordes que tenia una nàpia de por i al final li van parar el combat perquè estava tot el rato sangrant el nas i ja va dir, però que em pareu el combat? Home, que pareixes una catarata. Pues portava l'altre portava este tipus de casco i aquell que necessitava això per protegir-se el nas no ho portava. Pues ese casco té que molestar lo que no està escrit.
perquè damunt que portes el bucal, portes una cosa aixina, el peguen una hòstia, a so de dalt te s'empuja hasta els ulls i no veus res. Cada 2 per 3. El casco jo trobo que molesta més que altra O sigui que, cosa. clar, els cops no són... Saps? Això amortigua. Sí, amortigua, però... Això és com si portares un paquet al cap. Sí. Sí. Un casco i un paquet. Un casco forrat i un paquet. Així no és. Ah, mira, podríem patentar un, no? Ah? Igual ja està patentat. Igual ja està Igual ja patentat. està patentat. Però ahí està. Fighter tot. Seria. Do tot casc. Do tot casc. Home, si dient dotis ja te marca. Ja. Tu, veient Qui, ja a l'opinió veure, de combat, qui creus que va guanyar? Saps què passa? Que venc més en forma a la més moreneta. La venc més en forma, però no sols i més segura. Si te dones compte, l'altra va, tio, que igual guanya, però l'altra va a veure per on venen. I l'altra, tio, té el punt clar. Va molt erguida, fíjate, això dona Sí. confiança. Més marrullera. Sí. També físicament, que no ho sé jo, però físicament aparenta... Clar, és que ahir ja entrem en Ramon, debat. olvida't del físic en els combats. Ja, sí, Olvida. però no. No, sí, No, però té- no. té raó, Sí, té raó, olvida't però- completament del físic en els combats. Però a lo millor, jo t'entenc el que tu vols dir, però a lo millor el fet en gent amateur, a lo millor pues, que tenen una tècnica, saben molt bé, però en gent novat a lo millor el físic sí que fa, tio. Tindre una bona... no, estar en perquè un bon... s'han entrenat el mateix. No, Ja, però a lo millor han entrenat, vale, però tu imagina't, vale? Jo no ho sé, aquesta xica si fa esport o no. Mira ahí si n'ha recibit. Veus? N'ha recibit almenys 6 o 7. Sí, tenia que haver-se tirat per carrera. No veus? L'abrazo, sí. Tens que buscar... Clar. Darrere no pot tirar-se perquè està contra les cordes. Clar, Y salva toda esa situación. que això és l'altra. Això és l'altra. Lo mateix. A mi era un tio que tu el claves en un quadrilàter és un crack i després en una baralla de carrer en recibits per dalt i per Ja, baix. ja. Perquè no n'hi ha normes en el carrer. I ahir tu un tio t'apropa l'abraces i Ja. fa yeah! És que, és que no és el mateix. Clar que no. En el carrer és que pot passar-te qualsevol cosa. Tot. Ahir... És que en el carrer val tot. Ahí està. En el carrer val tot. Val set, doncs val tot. Val no? tot, sí. És que, mira, el meu mestre ja fa anys em va dir una cosa que me se va quedar gravar i cada 2 per 3 me'n recorde quan vaig al gimnasio perquè n'hi ha gent que demana aire condicionat. El meu mestre també li demanaven aire condicionat allí quan estàvem entrenant. Gent que no havia pujat en la llum. I en seguida ell va tindre una contestació, va dir, tu, quan vas a pegar-te o quan algú va atacar-te, no sé si farà calor, farà fred, en el piso que xafes hi haurà neu, hi haurà arena o serà cement. Així que fa esta temperatura, entrena en esta temperatura. Clar. Fa fred, entrena en fred. Perquè mai sé el que pot vindre. Què vols entrenar? Còmodo. Entrenar còmodo, tots així poden entrenar perfectament. Clar, Tu el que tens que aguantar ara és, si fa 35 graus o 40 graus, tu aguanta estos 40 graus. No pots aguantar? El tires ahí en terra i descanses. Clar, és que qui anava allà a lo millor s'esperava Sí, en el no. moment de descanso sentar-se, tindre el daiquiri. Sí, El després puro habano. I després fer una punyada. No te jodes. I anar ahí. No, és que... però és que passa el mateix en el gimnàs. Estava dient una amiga l'altre dia que va anar al gimnàs i li van dir al que estava allí que parara l'aire perquè la gent tenia fred en estiu. Estava dient, fes el favor de parar l'aire perquè... És que no és bo, fa fred. tampoc. No és bo, és que no és això, bo. tampoc. És que no és bo. L'aire condicionat, tio, té que ser algo que estiga, però que tampoc no te se xelor. Clar. Que te... I per fer esport a mi no m'agrada, eh? No, a Això mi, també t'ho dic. a mi tampoc m'agrada. Ui, ui, ui. A mi m'agrada entrenar en temperatura ambient. Mm. Bueno, va, que el combat estigui a s'acabar. Ui, ui, ui. Lo que t'he dit, Eixa és una Homer. aquí veus de guanyadora a Rivers mexicana o Rivers espanyola. Rivers espanyola, per a qui no ho sàpiga, pues és la moreneta, la més alta,
i l'altra Saps més què passa? blanqueta és Que jo la Ribes. Ribes espanyola la ve cara més cansada, tio. Estic veient més cansada. Això no té res que veure. Pots haver guanyat les 2 rondes anteriors. Tu saps que estic ratllant millor ara, tio? M'ha vingut a mi de repente. Què? Ara tu imagina. Ostres, que gestionar això té que ser difícil, eh? Ramon, 12 segons, encara no m'has dit guanyadora. Vale, l'espanyola. Vale. Per alguna... És simpàtica. Després d'un combat de 3 rondes, de 3 minuts, en el que s'han pegat de hòsties per tots els jocs, dius, la doné de guanyadora per simpàtica. Què t'ha paregut? Jo no te l'esperava, ¿verdad? No sé, de tu ja m'ho espere tot. Bueno, anem a veure el veredicte, perquè este Ramon... Mare meva. No, ho he fet a portes, només portem 2 combats, i en falten 4. Vinga, va. A mi està fent-me molta gràcia. A veure, jo és que ja sé els resultats. I està fent-me molta gràcia perquè... Eixe és un Power Rancher, eixe que va dir. és un rosa així raro, no? Pareix el Power Rancher. A guanyar la que tu has dit. Has vist, ja t'ho Tio, dic jo. portes 2 de 2 combats. En sèrio no ho has vist? És més que evident, tio. És simpàtica, és més que evident. És més que evident. És més que evident. És més que evident. No sé, jo veig la planta i ja sé més o menys per on va anar. No sé. Per on van estir. Però Sí, mira, t'ho dic en tio, sèrio. Ho ha acertat, tio. Home, normal. Jo Exacte. ja veig ahir l'essència de guanyador o Que guanyador. simpàtica esta persona. Segur que guanya un combat de boxeo. Has vist? Què t'ha paregut? Pues ahí està. Combat de boxeo que ha guanyat. Sí, este Ramon ja em porta 2 de 2. A veure, A veure si em donen a mi una comissió. hasta Rosario Flores va També se va rear, va cantar i tot. Ah, vale, molt bé. Se va rear. Quina va cantar? No ho sé, perquè jo quan anava les zones musicals apagava el sonido. Ja, vols dir? No volia sentir Pues, res. té alguna cançoneta xula, eh? Mi gato hace ay, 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 uy, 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 uy. Eixa. Ja. Això ha sigut de tiró, eh? Mi gato gateado. Vale, va. Tercer combat de la velada. Luzu, que ja va estar l'any passat, que és el que es va lesionar en el peu. Te'n recordes que va haver uno que es va lesionar del peu contra Lolito? I l'altre és Fernán Flo. Fernán Flo, no sé si és salvadoreño, del Salvador, és molt conegut. El que passa que és un youtuber que està un poquet retiraet. Ja puja vídeos quan li rota. Quan li rota. Són amics. Què mola de Luzu? Mira, fixa't en els pantalons. Era. Ah, vale, que xulo, tio. Jo he vist camisetes d'estes també. Va de bola de drac. Sí. Per cert, me'n tinc que comprar una altra perquè ja sempre porta la mateixa en el programa. No veus? I Luzu porta la Z, ahí la de Dragon Ball. Ah, sí. Bola de drac. Està xulo. Així, combat ja de gent que ja pesa un poquet més. Les hòsties, dona't compte Ja són més fortes. com ja el cap va manejant-se. Sí. Hòstia, té el nas roig ja, el tio? Pot ser. Ah, hòstia, però per què no es posa el protector pel nas, eixe? Perquè igual li molesta. Jo aniria Jo aniria ahí... En armadura medieval. Jo aniria ahí en armadura. En armadura medieval. I en cavall i tot. Pujaria ahí en cavall i tot, saps? Pa picar així a la gent. T'acaba de veure com un picador de mouse. L'altre tio fent així, i jo... L'altre tio fa, però Ramon, què fa? Això és el que han pactat, pa pelear, no? Tu i jo hem firmat, no? Hem firmat. Hòstia, tio. I el tio rodant-me, jo en el cavall així. És que, a veure, jo aquestes burrades me les imagine i és que t'he imaginat Jo també. de pica i l'altre així en les guants de boxeo fent. Què fas? Jo sucant-li. Jo sucant-li. Vaig a veure, entretinant populats. Eixe tio és alt, eh? El d'allà, o per almenys pareix bastant alt. És alt i llarg. Però quina edat tenen els xavals estos? Perquè a nivell xavals, muscular no pareix... Luzu deu ser de la nostra quinta un poc més major. Luzu? Vale. Luzu és el dels pantalons de bola de drac. Sí.
I Fernand Flo, no sé els anys que tindrà, però pot ser que estigui rondant la trentena. Entonces, ara t'explique jo la meva visió. Estos no són simpàtics. No ho sé, ara fora bromes. Dona compte que en el moment que tenen d'avançar, un és més alt que l'altre. Per tant, Quina connectada, clar, xaval. és més complicat pegar de baix cap a dalt que de dalt cap a baix. Això és evident. La gravetat. No? Podríem dir? No? No és igual fer Xina que Xina, no? A la gent sempre és més còmode fer-li tot el recorregut, el màxim recorregut possible, perquè vol pegar lo més fort possible. No, però és que saps què passa? Ahir Fernand Flo, pareix que no, però encara que se'l vega més flac... Sí, però no, però estic veient... L'avantatge que el dona el ser més alt sí. i aquests braços tan llargs... Té els braços llargs. De fet, és que té cos com de... És que juguen a baloncesto. No sé quina altura té, però aparentment està molt flac, això sí és veritat. Estarà igual 1,90. Estarà rosant el 90, sí. Estarà rosant el 90 o igual més, no ho sé. Igual l'Uzus de la nostra altura i aquell pues, li trau uns 10 centímetres. Mira això. Ahí en les repeticions sí que es veuen com entren els... Sí, perquè, ostres, eixa anava al cau, Eixa no portes casco. Ja, i caus. I ahí a la soca de l'orella sí. el comença a pitar-te tot. Comença a pitar-te tot. Estava mirant el que estava aventant en una toalla. Imagina't, tu què te dediques? Tu eres simpàtic. No, diu, tu què se te dediques? I fa, jo vente. Jo vente abanicador de boxeadors. Sí. Clar, és que, a veure, contra uno més alt, el que tens que fer és clavar-te ahí en el meollo a pegar-te. Vulguis o no veus, Fernand Flo el que fa és això, manté molt bé la distància. Dins de lo que és un amateur, és un principiant, però no veus, manté prou la distància. És que saps què passa? Que així em dona dubte, en part. Ara te diré per què. Quant de temps queda? Porten la ronda 2, els queden 2 minuts 21-20 baixant. 2 minuts 20. Jo crec guanya el Flo. Aquesta és la teva aposta? Mira, no veus com ha esquivat, com manté la distància i tot, baixa els braços i tot això, buah. Jo crec que Flo. Entonces tu creus que Fernand Flo. Vale. Portes 2 de 2, Això vol dir molt de tu. Saps què passa? Digues, tranquil, digues. Com analitza Ramon, tio? És que moltes vegades sí que és veritat que ells van... N'hi ha alguns que van resguardant-se per l'últim, per quan veuen que estan cansats, entonces ja donen el màxim i dir ara vaig a per tu. Sí. Perquè tu pensaves que jo estava cansat quan jo el que he fet és jugar en tu. Entonces no sé si ara pot ser, però clar... Això ho fa un professional que té un cardio de l'hòstia. Però, tio, dona compte el que fa... Eixa ha sigut boníssima. Però, tio, fixa't en esquena, tio. En esquena. O sea, l'esquena d'este tio és 2 d'aquell. Però l'altura, per lo flac que està, sap treure el rendiment, tio. Perquè mira quines cametes té, tio. Però si aquestes cames, mira, perquè no fan patar, però tu li pegues una pata a ell i fa la revoltereta 2 vegades. Saps? No, però sí, a veure. L'altura en tots els combats, en qualsevol cosa de disciplina, l'altura el dona molta avantatge. Això no vol dir que després un baixet que li tragues 10 centímetres o 20, després el faig un KO, que això és el que passava amb Mike Tyson. Mike Tyson tombava a tios que li treien un cap. Sí. Però clar, Mike Tyson anava a la brega. Clar. Entonces era primera ronda, segona ronda, màxim tercera ronda, entrava, i se'l carregava el tio. Saps? Era algo exagerat. A Mike Tyson el que tenies
para guanyar-lo, el que tenies que fer era aguantar. Però aguanta, saps? Ja. Aguanta Mike Tyson. Ahí sí que tenía que anar en armadura. Madre de Déu, en armadura. Ahí sí que tenies que anar en armadura i la pica. I la pica, total. I així i tot, agarrava la pica i el volcava al cavall. És que era un animal, tio. A mi Mike Tyson sempre m'ha agradat. Després, Mike Tyson, fora de la seva vida, haurà fet el que ha fet, però el que era... Normalment han tingut vides bastant peculiars. La fama, els diners, tot això. Però és que Mike Tyson n'hi ha que posar-se també en el seu cap. Ell ara pots parlar en ell. Ara fa ell podcast i tot, i es pot parlar, però ell ho dia i fa, jo és que en aquesta època era un monstre. Em creia vegades que era un déu. Ell ho dia, jo dic que és que era un monstre. A veure, jo això, mira, ahir estava casualment pensant en això. Clar, n'hi ha un moment en què aquesta gent tenen un poder adquisitiu brutal. Tota la gent, un autògrafo, ostres, no sé què, el veuen, vull dir... Pues aquesta gent n'hi ha un moment en què s'endiosa. Clar. I se li va la pinça ja total, perquè la vida no és això, saps? El que passa que tot el que l'envolta... És que és diners, fama, en el cas d'un boxejador, home heterosexual, dones, clar, que vulguis o no, de cop i repente em veus clar. que cada dia en tens 20 diferents. Clar. Pues això n'hi ha gent que diu, hòstia, puta... Clar, i s'endiosen. I trauen el pitjor de cadascú, moltes vegades. És el que em dic moltes vegades de... Els diners no trauen el pitjor de la gent, sinó trauen com és en veritat la gent, com és en veritat la persona. Pot ser. I crec que més de 4 vegades... Però jo crec que n'hi ha un puntet que tots el tenen. O sigui, tots els que arriben a una fama considerable, tots tenen un puntet que a mi no el trauen, però el tenen. Ja, sé el que vols dir. En el cas de Mike Tyson, també on se'n va anar tot, va ser quan li se va morir l'entrenador que tenia. Perquè l'entrenador li feia... Clar, psicòlogo. Li feia com a pare. Clar, també. Entonces, era un recolzament. Quan li se va morir, ahí és quan... Va trastornar, ja. Es va acabar de trastornar. Ja. Però bé. Que després també hi ha boxeadors que tenen la seva família i no han tingut ningú reparo, han tingut diners i el que han fet han vingut de zones pobres i han ajudat als seus poblats. Però normalment qui pega aquests putxons tan forts, normalment, ojo. Ja. No, és el que vols dir. Vale, queda 1 minut i 18 segons i baixant. S'ha equilibrat molt, Sí. S'ha equilibrat molt. Hem estat així parlant de Tyson, però és que... S'ha equilibrat molt. És que de boxejadors, tio, és que n'hi ha cada per ahí. Jo és que quan parles de Tyson també em ve al cap Floyd Mayweather, tio. És que Mayweather... És un altre estil, però és l'estil actualitzat de... És que Mayweather és molt defensiu. Era molt defensiu. A mi el que no m'agradava és això, tio, que tenia les regles del boxeo, ell ja se les tenia tan estudiades i ja ho sabia tant com tenia que pelear, que és que quasi ningú el va posar contra les cordes. Hòstia! Ja t'entenc. Entonces va arribar un punt ja que dies, a este que li tenim que posar 24 rondes perquè es cansi i algú li puga fer un KO. És que no tenia ja puto sentit. Jo, tio, la veritat que té que ser curiós. Per exemple, Floyd Mayweather no té necessitat de pujar al quadrilàter. No té necessitat. Tu imagina't, tio, que digueres, mira, m'apeteix guanyar, no sé, 10 milions. Sí, pujar, i puja. I a lo millor fa un combat de demostració. Mira. Oh, ja, vale, ja va. Quines dos macoques li soltat allà al final, Quines dos macoques li soltat allà al final. Ostres, estava jo repensant i dic, què volia contar antes? Té que ser difícil gestionar. Tu imagina't en el combat que hem vist davant de les dones, que una siga la teva parella, tio. Ja. I estar veient com li estan sucant-ne. Ja. O sea, mentalment tens que tindre molt clar que això és un combat
perquè... Sí, no, sé lo que vols dir. M'entens? Està pegant-li una persona simpàtica. Clar. Però no mola. Sí, m'he de controlar. Que n'hi ha vídeos de dos en un quadrilàter i la mare puja en el bolso. I en el bolso porta una ratjola. Vale, tu has dit que guanyava Fernán Flo. Vale. Muy igualado, ha dit. N'hi ha que dir, y bueno, ho torno a repetir, que Ramón, la velada del año 3, no se l'ha vista. Vale? Que No, jo, no l'ha sí que, vista. jo sí que me l'ha vista, però Ramon no. Ramon ahir va arribar tard a casa, no va poder veure res i està mirant-ho ara tot de nou. El ganador es la esquina roja, Has vist? Portes 3 de 3. És que es veu, tio, es veu qui domina la situació, és més que notable. Pots dir-ho, t'ha caigut simpàtic, Fernando. No, és que es veu... Ja, però... Sí, a veure, jo trobo que... Dels... A lo millor en professional no es veu tant, perquè trobo... tots saben a lo que van. És que, Però sí... ja, però trobo que dels 3 combats que han vist és el que des del principi s'ha vist més clar. Perquè ha dominat molt més. Sí que és veritat que quasi al final pareixia que n'hi havia ja un equilibri. Inclús que dominar, però no, ha sigut després, saps? Ha sigut tot... Sí, ha sigut tot prou... És que Iluzu, tio, pobret, és que clar, ja porta 2 combats que els ha perdut. Eixe no ho trau, eh? No, ja no ho trau. Bueno, però després la xequera... Uno va ser per lesió, que es va lesionar el peu, que la lesió ja la portava. I ara ha sigut ja pues, que ha perdut. Sí, però ell estarà així, sentadet en casa, en la peuet així, en el martini, i dirà, he perdut, però mira... Ja, però vulguis o no, Home, clar, vols guanyar contra... clar. Perquè mira ja per la nit, l'estadi, hi ha quins colors i que guai. Que xulo. És que ja tu vols guanyar ahir davant de 60.000 persones i després 3 milions de persones que estan mirant en el... Clar, que vols guanyar, és que clar. vols guanyar. Però és depèn de com t'agarres les coses, tio, al final. La vida és això. És més interior que exterior. Perquè ara la tercera pot crear més situació de dir ara si guanyes com que pegue ja l'espentonet. A la tercera va la vencida. Exacte. Diuen, A la tercera va la vencida. Exacte. Vale, quart combat. Shelao contra Misho. Shelao és un streamer i un creador de contingut xileno que ha tingut molt mala sort també, pobret, perquè ni tocava contra Virus, que Virus ha participat en les altres velades, que va participar contra Mr. Jagger i contra el Momo, i en esta no ha pogut perquè ha tingut una complicació en els ulls, no sé què, no sé quantos, i els metges li han dit, mira, xiquet, que no... En ulleres no isques, no? No, en ulleres no pots eixir, i menys en lentilles també. Ja. I Misho ha sigut el seu substitut. En 30 dies ha tingut que preparar-se. Misho viu així en Espanya, però és d'origen búlgaro. Y estos son pesos pesados ya. Estos pesen, no sé si son 95, 97 kilos. Shelao medix 1,87. Misho medix 1,95. És enorme. Búlgaro, vamos. Els búlgaros ja naixen medint metro i mig. Això és ja ixen de sèrie, ja vamos. Sí, vale. I jo, antes de que comenci el combat, vaig a dir-te, qui creus que guanya dels dos? Però deixen que es vega No. Qui creus que guanya dels dos? Vale, però deixen que vega una foto dels dos. És que no vull ni que es vegues. Vull que digues no. A veure, va, dime característiques. És que en este combat t'ha dit que Misho és més pesat, el búlgaro és més alt, i el Shelao, el xileno, és un poquet més baixet, de la nostra altura, i pesarà uns 95 quilos. Què pesa l'altre? L'altre són 97. 97 o... Sí, 97. I més alt, no? Mira, va, els veus, va. Els tens ahí els dos. Uf, a veure... Este d'ací, el dels pantalons rojos és Misho i els pantalons negres és Shelao. N'hi ha que dir que Shelao, una de les seves aficions és fer boxeo i que no ha pogut ser professional perquè es veu que allà en Xile no n'hi ha moltes escoles que diguem i ell no ha pogut ser, però sí que ha practicat boxeo. L'altre també ha practicat deports de contacte, però no boxeo. És que este combat entès que dir... És que clar, el boxeo és molt limitat,
Perquè de contacte pot ser grecorromano. Però, clar, una cosa és una cosa i l'altra és l'altra. Jo crec que el menut, perquè si no va arribar a professional i es va quedar ahí, és que el tio... Entonces tú apostes per Xelao. Vale, l'aposta es queda ahí. Apostes per Xelao? Xelao a la O sigui que una, l'altre és més grandot, també. I pareix que pesava més, veritat? pesarà 1 quilo o 2 més. Vale, pues entonces l'altre. Entonces, Misho, Sí. vale, anem a donar-li el combat. Ahí comença també. És que jo volia veure com es manejaven, tio. Joder, tio, ja l'ha cagat. Bueno, Sí que és més gran. Oh, vale. Què ha fet? Li ha pegat a la nou? Li ha pegat a la nou? Ja està lesionat? Joder, que curt, tio. què Què passa? En tots els hombros, tio? S'ha dislocat l'hombro. Ara està de moda els hombros pa tirar la culpa. O què? S'ha lesionat l'hombro. Ah, pues mira, pues ja guanya l'altre. No dura ni 30 segons el combat. Ostres, tu. Això és una puta, tio. Que és el mateix que li va passar al del Dogfight, al del Joseph Mira, l'ha White. tot motivat. Això m'impareix que sobra, perquè guanyar a Xina és una reputíssima merda. Guanyar un cop... No té mèrit. No, és que no té mèrit, és que és el que diuen. És el que diuen Home, després. també t'he dit que a mi em pegaria això més que altra cosa, perquè t'esperes què serà, saber què, i dius ja. A mi em beca uno que es lesiona i damunt ha sigut perquè ha pegat la punyà malament, fa Xina, es lesiona i se n'ige l'ombro, és que jo ni ho celebre, tio. Ja, tio. Jo em estaria ahí com dient, no És n'hi que ha un no ho altre. celebre. Sí, és que n'hi ha un moment en què també ix un... Jo pensava que... No veus? A veure, ahí es veu. No veus? Pega la punyà i la quan se queda, i se queda mort el braç. No veus? Ira. Però quina lesió també un poc tonta, tio. Un poc absurda, Però saps per què és aquesta lesió? Per pegar una punyà malament. Ja, clar. Perquè entre els comentaristes d'Ibai, Reven i l'Ander, n'hi ha uno que és de boxeo professional i ho diu. Eixe colp és per pegar la punyà malament. Té la lesió per això. I una cosa, se te ix l'ombro del lloc. Sí, te s'enix l'ombro del lloc. I ara què? Ara què? Pues no pots fer res perquè això no t'ho poden col·locar En immediatament el mateix moment, no? i en seguida posar-te a lluitar. Ja. Això no pots. Este és el comentarista més professional de boxeo que eixia en la... No sé si en marca TV. L'altre què està fent? Un Padre Nuestro? Clar, perquè diguera que la lesió... Perquè, clar, tu pensa que és el primer combat de pesos pesados de la velada. Tota la gent tenia ganes de veure este combat. Ah, clar. Entonces, clar, ell està ahí resant de dir per favor, I no, que no siga... I no tenen un altre? De Que va. Perquè han fet aquest fallo? Perquè ja van tindre prou problemes en este combat. Ja. Pensa que un es va retirar perquè ja tenia problemes de la vista, ja li van aconseguir Això és un problema. Un problema. Després no sé com està, que pugen a un metge i se ho passen ahí prou bomba, que també guanyar a Xina, tio, entrevista a Misho, no. Ah, sí, ahí Això puja... tenia promocions de tatuatge, no? Sí, Perquè... ahí puja el metge. El hombro se le ha luxado. Ha sido ¿Veus? una luxación anterior de hombro. Gracias a mi compañero. No veus? Ell mateix de pegar la punyà s'ha fet una luxació a l'ombro. Que fort. Aquestes coses passen. És Però com- una cosa, això és perquè no sap pegar. Claro. Entonces, si n'hi ha gent que li passa això també en batalles més fortes, també és per això? Perquè en algun moment pegues malament. Vale. O perquè estàs... Estàs tan nerviós que... O què passa que quan... Mira, quan tu pegues, el que és l'antebraç i el puny té que ser tot una viga. En el moment en què tens el puny un poc inclinat, a Xina, la muñeca te la desfàs. Què passa? Que quan tu ja estàs cansat, arriba un moment en què ja pegues més fluixet. clar. Entonces ahí pots trencar-te la mà. Clar. I això passa per pegar malament. Aquestes coses passen per pegar malament. I a este xicón pues, li ha passat això. Ha volgut pegar un colp, li ha pegat malament i ella sola s'ha fet una luxació. Que és que és una puta, tio. És que és una puta.
Però mira, el combat... Jo Xina. El combat... Jo hi mirant. El combat més ràpid de la velada. I ara tenim l'altre combat de dones. Vale. Així està. Bueno, eixa, realment, si ho analitzes, eixa... Pues això, no poden contar-la, perquè realment no ha arribat a res. Ja, no ha arribat a res, però vulguis o no, sí. Sí, a veure, com a guanyar, sí, però jo li diria mig guanyador. És un resultat... Guanyador soso. És un resultat lleig. No és un resultat simpàtic. Com has guanyat o has perdut, I fa, no, jo... He fet un resultat lleig. Un resultat lleig. I ara, clar, així tenia que vindre Amoranz, ho saps, però als 4 dies de la velada va dir que no podia, que tenia una complicació mèdica i que al final en la velada no podria combatir contra Mayichi. Què passa? Que van fer que la lluitadora de Mayichi a 4 dies no se sabia qui era. Ah, no? No se sabia qui era. Per què? Perquè no ho van voler dir, volien que fos sorpresa i inclús en el pesaje va eixir la xicona que tenia que pelear contra Mayichi completament tapada, en màscara i tot que un raro misteri. tot, no? Inclús va eixir hasta el ring, hasta el quadrilàtero, tot a tapar, que tots dient, hòstia, qui és? Es pensaven que seria una de les presentadores, Ari Gameplays, que ja va pelear l'any passat, es pensaven que seria ella, però clar, quan se la van veure del presentant, diuen, doncs no pot ser esta. Fa que ser una altra. I qui és? El que buscaven era un poc aquest moment de... Sí. I qui és? La mateixa que ha peleat antes. Rivers. Què dius? Es va oferir... L'espanyola? No, la mexicana. Ostres. Només es va enterar... Però, tio, escolta, però ella ja està cansada. Van dir que per poder pelear tindrien que passar entre el combat d'ella i el combat unes 2 hores, 2 hores i mitja. Per recuperar? Per recuperar-se. Li van dir, si passen, jo no sé. Si passen 2 hores, Són 2 hores mentira. i mitja... No, sí, perquè no us digues mentira perquè ho va explicar Ibai. No, però escolta'm, el que vull dir jo és que un cor no se recupera en 2 hores i mitja. Sí. Tenía que haber un bon pla de paella, una cesteta i després uns fartons. Sí, o no? I la horchateta t'ha faltat. Sí, vale. Vale, així ja... Bueno, l'altra Ribes és la que el caia simpàtica. Així veurem què és el que decidixes. No pots posar el moment que ix ella i tots ahí mirant a veure? És que la música... Igual el copyright. Clar, no me la jugué. No me la jugué. No me la jugué perquè la música que es posa... I sense música, lleva la música i posa a veure com és l'entrada. Li posem altres músiques i vos cantem. Vale, jo volia que així és quan va entrar. Així és quan entra. Val. Que estàs fent el tonto i no estàs enterant-te. No, li havien posat la elegida. Ningú sabia qui. Vale. Això, tornem a repetir. No posa la música perquè té copyright. Vale? Clar, veuen una de les presentadores que es pensaven que era la que anava a pelear, la que anava a lluitar, i quan se la veuen allí dalt diuen, hòsties, pues no és esta, qui serà? Clar, quan es veuen que és Rivers altra vegada, diuen, hòstia puta. És que en realitat oferir-te per pelear... I Ibai li va dir que no, Li va dir que no, que tu no pelees 2 vegades. I en seguida va dir que sí, que vull pelear 2 vegades, que no passa res, no sé què, no sé quantos, pim-pam, i al final ho va aconseguir. Quan Ibai es va enterar de lo de Amoranz, que estava en directe, ella li va tocar per telèfon. I en seguida Ibai va fer... Hostias, Rivers me está llamando por teléfono. I en ese moment va silenciar el directe. I es veu que ella quan li va dir per telèfon que vull pelear. Que fort. O sigui, mai Déu. Sí, no veu? I ahí és quan es lleva la màscara. ¡Hay revancha! No veus, en un principi Una pensaven que la cosa, gent tu anava a pelear creus- esta d'ací darrere. Tu creus que molta gent que realment es dedica al boxeo estaran picats per tot això, veritat? Uf, ni aquí sí, ni aquí no. N'hi ha gent professional del boxeo que això ho veu com una oportunitat de dir, buah, n'hi ha gent... Perquè a mi em passa, jo veig aquesta gent fer boxeo i em pica moltíssim l'anar a provar a fer boxeo i a Xina hi haurà molta gent. En canvi, hi haurà molts professionals que pensen,
mira estos ninots que han plenat sense Ja. seguint uns inútils, parlant malament, Perquè no estan preparats no estan físicament. preparats ni res, són amateurs, no arriben ni amateurs, perquè qualsevol amateur de boxeo els rebentaria, Ja. i estan plenant un estadi en 60.000 persones. És que n'hi ha de tot, és com en el món, n'hi ha de tot. No pots caure-li bé a tot el món. Ja. Ja està. I això és així. I ahí està la presentació i anem a la primera ronda. Que recordem són 3 rondes de 3 minuts. I perquè vegues que Rivers ve d'un combat i se la suda completament. Pelea igual de la mateixa forma que havia pelat el primer combat. També t'he dit que ja va calenteta. Sí, ja Ja ves calfar. Ja ve predisposar, També t'he dit una cosa. Si perd, o sea, se'n va ben... 2-0. No, a part. O sea, eixa xiqueta avui estarà dormint entre algodons, tio. A Perquè li té que fer tomar. Perquè l'únic puesto que no ha recibit punyal ha sigut en les cames, Ja, i en el poc cul més. i l'esquena. És l'únic puesto on no ha recibit punyal. Que fort, tio. En el primer combat de Rivers mexicana contra Rivers espanyola, n'hi ha molta gent de Latinoamèrica que no està a favor de que guanyara la Rivers. La Rivers és simpàtica. vale. Perquè, clar, perquè vegava un boxeador que és més agressiu i que estiga pegant tantes punyades no vol dir que estiga puntuant més. Ja, clar. O sigui, és que n'hi ha molta gent que això no ho associa, que diu no, és impossible, no, si pegant més punyades. Ja, però és que després... Zones. Després compten... No és que compten les zones. Compten... com es diu? Que la punyada afecte, saps? Que jo el pegue amb una punyada xina, mira, te'n puc pegar 100.000. Però si te'n pegue amb una... Però que n'has a pegar? No. T'imagines el tou. Ell, a lo... Yo interneto. Ostres, uf. ¡Me ha reventado un diente! El horno, tío. Madre mía. Mira, l'altre dia, el dilluns, va anar Joan Pradells a Yo Interneto. Ah, sí? Sí, va ser un dels millors Yo Interneto. I així em vaig riure, tio. Hòstia. Ell i la nòvia van entrar en el joc de lo que és el podcast. Tio, i hasta que estaven en el xat, és que van parlar de tot. Mira, va ser igual que el de Jordi Wild, però en humor. Mola més. Mola molt més. Clar. Dóna'm un besito. Parlant de tot un poc. Dóna'm un besito. Vale, primera ronda, que ha passat volant. Joan Pradells, tio. Vaig veure... No, que te'l doné, espera. Està als Estats Units. Sí, el seguís, que està ara en Miami, Florida. Sí, se n'ha anat allí, gràcies. Va presentar el gimnàs que estava ahí entrenant. Tio, tenien... Clar, per mi això és bastant... Zona de poses, tio. Sí. En cristalls i tal, apostes perquè tu te mires, tio. Va entrenar en Derek Lansford, que ese és el segur que s'emportarà el Mr. Olympia enguany, però n'hi ha que veure la diferència, de lo que Té 26 anys, tio. Però És que jo el vaig veure... Tio. A mi que no em diguen, en Estats Units es prenen algo o entrenen d'alguna forma completament diferent perquè no és normal. Un culturista entrenant en Espanya i un culturista entrenant en Estats Units, el d'Estats Units li pegarà, tinguent la mateixa edat, tinguent la mateixa estatura, tinguent el mateix pes, li pegarà 100 patades al d'Espanya. Jo crec que tot el tema farmacològic ja està molt més evolucionat. Això per començar. I després, els físics que tu veus nord-americans, tio, són físics que ja de per si són una predisposició brutal. Són descomunals. És algo brutal. És massa muscular sobre massa... Són músculs sobre músculs, tio. Trauen músculs que ni existeixen, tio. A veure, Joan Pradells, jo vaig veure el vídeo després del dia de l'exhibició. Estava enfonant, no, lo següent. Però, clar, és que ha quedat sèptim. Ja. És que és un sèptim lloc, tio. És que
Clar, Però clar, és que tens 26 anys, què més vols? ja, però és, Si encara te'n queden 10, a lo millor. però és que n'hi ha uno de 21 anys espanyol que ha quedat quart. Entonces, vulguis o no, això té que fer-te mal. Però, tio, però les circumstàncies són cada una les que són. Ja, bueno. Combat. Com veus la cosa? Mayichi o la Rivers està fent-li ja un conteo, vulguis o no, això ja puntua molt per la Rivers quan estan fent-li un conteo a Mayichi. Així el que passa és que al ser amateur, l'àrbit, antes de que vega a Xina un KO o si algú està vassallant molt a l'altre, sol parar el combat i fa un conteo. Molt bé. Saps? No és igual, no esperen a que l'hòstia mate l'altre. Vale? També t'hi dic una cosa. La River pot ser A Cristina que ja va, la Mayichi. que ja vaig a més cansat. Clar. Però també t'hi dic una cosa, també ves més cabretxar, perquè ja t'han tocat la cara. T'han tocat la cara i damunt has perdut. Ja, exacte. Això també ho pensava jo, tio. Mentalment, o sea, és que és així, per exemple, de la UFC, dic la UFC perquè, clar, ahir ixen com a cromos. Clar, a part de que ixes, que has perdut... La que es dit de cromolatri... Ahir em va eixir uno que va eixir en tota la cara xorrant sang, que li se va fer un trau així. Uah, això té que ser d'una colza espectacular. Crec que ja sé què dius. Espectacular. Però d'ahir per la nit, D'ahir per la nit. Ah, val. No, mira, una cosa que sempre s'ha dit, que en realitat els lluitadors que tens que tindre por no és el campió invicte que no coneix la derrota. No. Els lluitadors que de veritat tens que tindre por són els que han conegut la derrota i han sabut tirar avant. Esos són els perillosos. Per què? Perquè han estat baix Clar, i ara estan dalt. clar. Ojo, cuidado, peligro en esos. Ojo, cuidado. I clar, és el que diem, així la Rivers ja ha conegut la derrota, jo esta me la menge. Me la menge. Damunt Mayichi no és una xiqueta així molt xiqueta, una xicona molt agressiva, que diguem. I vulguis o no, en això en el combat es nota. En el combat es nota. El que haguera molat és veure-la contra Morant, perquè si a Morant arriba a lluitar este streaming, t'ho dic jo que sobrepasses 4 milions de pico. Perquè a Morant d'haver arrastrat, saps què, a molta gent de parla inglesa. Ja. Entonces això haver sigut brutal. Haver sigut brutaler. Jo trobo que s'haver caigut hasta Twitch Ja. en este combat. Però mira, és el que passa en aquests combats. Això sí, Ibai haurà perdut lo menos 25 quilos entre la gent que s'ha retirat, buscar nous boxejadors. Haurà patit, saps? Haurà patit. Li han dit, no faràs una velada de boxeo però de gent professional? I ell va dir, la faré però deixeu-me descansar. Vull dormir un poquet, no? Que se m'havia oblidat. El combat de... Qui dius que guanya? A Parau. Vale, però no, a Parau no, encara ja... Bueno, m'està molt xerrant. Pues la veritat que ho ha fet prou bé per a lo cansar que hauria d'estar. Jo crec que guanya ella, de fet. Rivers. Rivers. Vale. Ahí queda l'aposta de Ramon. Que Ibai, clar, a l'este lesionar-se, es va dir als dos, mira, Shelao i Misho, estareu en la pròxima velada. Quins noms, Ja, bueno... Tenen nom de polos. Ja. ¿Quieres un Shelao? A un Misho. O quieres un Mico Misho. Com el Mico Muja i tot això. Mico Misho. Fantasmicos, igual, Sí que és veritat, sí que tenen noms així. Tenen nom de gelat. Nom de mantecao. Pues vale, tu dius que guanya la Rivers. Pues es va dir, en la velada 4 no té per què els dos pelearen el mateix combat, pot ser per diferent, però estareu en la velada 4. Entonces, clar, ahí va, ja ha dit que hi haurà una quarta velada. Vale, veredicto del combate. Para saber ya quién ha conseguido proclamarse como campeona de este combate.
Ai, espera, que això... Per què m'ha baixat això de... Por decisión unánime Està molt nerviosa la Rivers, eh? del jurado, Ah, és que vull... L'altre està més a l'expectativa. Després de calentar-te... A veure què fa l'àrbit? La cara sí. Ho veus? És que... portes... Estàs acertant tot, Normal, tu saps que jo, pareix que no, però vaig rodant. La Rivers en este combat ha sigut més simpàtica. Més simpàtica, ha sigut més simpàtica. Home, ella estava molt nerviosa per si que no li donaven res, perquè anar-se'n a casa, el que tu dius, que no sé jo si cobraran més comissió per guanyar, això és l'altre. No ho sé. No tinc ni idea. Clar, pot ser. Clar que sí. Teòricament... Teòricament, el que guanya és el que cobra més. té que emportar-se més diners. Però com a lo millor és amateur, home, també motiva més. També el fet de dir, mira, que vas a cobrar, jo què sé, és que no sé què cobren. Ojalà pogueren saber-ho. Ja, no ho sé. Igual, l'any xerrant d'ells i s'han pogut comprar un àtic en Marbella. L'any passat va haver un poc de polèmica en el tema dels diners que guanyaven. Va haver uno que es va queixar que Ibai encara no havia pagat, no sé quantos, té raó. i Ibai li va dir, tio, però... Va haver un malentès, no, però va haver un malentès va perquè haver pensaven que l'havien pagat i tal, i va dir que li haurà pogut Sí, va queixar-se. haver ahí un xicotet malentès. Gràcies. De res. Tio, no sé què passa, que avui tinc fam. Em faria un bocadillo de huesitos. Vale, y últim combat de la velada del año 3, el señor Germán Garmendia y Coscu. Coscu era argentí y Germán Garmendia... Coscus de Cuesco. No sé. O Coscu será a lo mejor un Cuesco en argentí. Argentí. En argentí. Vale, este combat també és el main event, el més esperat. També pesen menys que Misho i Xelao, però també una ndonga se'n poden anar en terra. Per cert, no li donen me gusta, li vaig donar me gusta ja que estic aprofitant Home, tampoc se notarà molt, perquè té 155.000. I ja té 3 milions de visites, el vídeo. I això fa menys d'un dia que ha passat. I ho ha penjat fa 10 hores. Fa 10 hores, tio. I pensa les persones que ja ho han vist en Twitch. Ja. És que és una animada. Sí, com vosaltres. Que per programa guanyem uns 10.000 euros. T'imagines? Estaria bé. Sí que estaria bé. Vale, vaig a posar-hi el combat. Però mira, mengen huesitos i mos fem cafè. Ja. Vale, així, espera, que estic preparant-ho. Últim combat. No mos va comprar a punt. A punt no mos va comprar. No, a punt no. Ahí está. Y comienza el combatazo. Es que mola porque es lo que digo això, ni buenas noches, es que no ni es saluden, van directamente al combat. Madre mía, ¿qué ha pasado? ¿Qué ha pasado ahora en este inicio de combate? ¡Se están reventando! Jo tiraria pa carrera, tio. Jo tiraria a rodar. Tu roda, déjalo, que canse, que es trega el nervi. Coscu, recordemos, representando a Argentina. Germán a Chile. Primer conteo. Pero además con mucha presión y encima metiendo las manos con Pillates dos rosegantos, tío. Ja. Yo creo que le está diciendo a Coscu. Es que no... A veure, jo quan vaig veure este combat No está respondiendo, necesita vaig dir, golpes también. en la primera ronda no pots anar tan a tope. Ja. Però vol llevar-se-lo de damunt. No veus, però aquestes hòsties, encara que porten casco, estan notant. Clar. Estan... I ahir em va donar un poquet de ràbia de dir, me cago en Déu, poseu-li el casco bé, tio. Ja. ¿Dónde ha salido este Garmendia, Ibai? Que a mi me la sudava també qui guanya i qui perga. Este tío va molt a saco. Jo tiraria a cansar-lo, tío. Tira pa carrere, Albanza, tira pa carrere, Albanza. Tu qui creus que guanya? Ah, tens que dir-ho ja perquè... Está viendo que pierde el combate, así que está yendo con todo. A veces molesta, ¿eh? El més alt pareix que domine més. L'altre està veient-les vindre. Oh,
Però clar, també és veritat que l'altre ara pareix que vaig més cansat. Ramon, digues un nom ja. El baixet és el que guanya. El Coscu. Sí. Está muy sentido, ¿eh? Está a punto, yo creo que de intervenir. Toma. Anava molt valent. Vas acertar tots els combats, tio. Sí, perquè s'ha vist que anava molt a tope, tio. Has vist el que fa el casco? Hòstia, tio. Una merda. Ja. Has vist? Tu saps què crec també? Mira, Vols que te diga què crec? Mentalment, ell pensava que anava... mira les 3 hòsties que li pega. Pum, pum, pum. 3, tio. Ni, Tres ni seguides. casco ni merdes. Mira com cau. Jo em pensava Ja. que s'havia lesionat l'ombro. L'ombro, veritat? Quines 3 hòsties més ben pegades, tio. Ja. I això és el que diu, està dient Ibai. És la primera vegada que vam caure a uno en la velada de l'any a base de hòstia. Buah. L'altre ni se l'ha vist vindre, tio. Que va? L'altre no se l'esperava. És que, a veure, tu pots estar atacant, però no te pots descuidar la defensa. Ja. Per què s'han portat estes... És que per què s'han portat... Vaig a tornar a repetir, Sí, perdoneu. sí. Però per què s'han portat estes 3 hòsties? Doneu-se compte a on els braços quan s'han portat les hòsties. Ah, darrere, clar, baix. Les té No pots baixes. tindre mai els braços baix. És que a veuràs, tio. Trobo que ho ha tirat un Me'n poquet massa recordo per un darrere. vídeo. Me'n recordo un vídeo, tio, que era un entrenador... Mira. 1, 2 i 3. Ja. On té les mans? Tu saps què ha passat? Que la primera ja l'ha de deixar desubicar. Sí. I la segona ja... Vull dir, l'error primer ha fet ja l'error tercer, saps? Però, hòstia, és que han sigut 3 hòsties, tio. Han sigut 3 hòsties boníssimes, tio. I mai ni se ho crea. Lo que estava No, passant. el que no s'ho creu és ni ell. Perquè ell ara s'ha quedat atordit a tope. Vulguis o no, això, Home. el pega un baixó... Home, normal. Ostres, Home, tio, ja està. Ha vist com li ha tornat a entrar? Crec que mentalment ja l'ha trobat el puntet, tio. Ja l'ha trobat el puntet, ja no n'hi ha res que fer, ja. Què ha passat? Ahí és que no sé per què s'empuja uno de l'equipo Sí. perquè es veu que tenia que tocar ja la campana i s'empuja. Ah! Hi havia hagut Ara li ho està explicant. clar, hi havia hagut un error en el temps de la campana. Ah, Mm. ara ho està Va, explicant. ara repetiran, ara trobo que repeteixen a Ostres, càmera esta és la lenta típica escena de- d'entrenador en ulleres de sol, de mafiós i gorra. A què sí? Sí, És la típica escena, tio. que ja veus per la nit que portes gorra i ulleres de sol, però bueno. Ja. Home, si jugara... És que mira això, tio, quines 3 hòsties, pum. Eixe moviment del cap, o tens Ja. bon coll, o és que és un cao, tio. És que és un cao. No veus? Mira les mans on les té. Tof. Ahí tu les cervicals, xaval, el tiro eixe. Té que ser brutal, Per això dona... Mira fotos de Mike Tyson quan no tenia coll. N'hi ha vegades que van així, Clar. De vegades passava del cap als Ah, musclos. vale, ho dius per a cobrir-se, clar. Clar. Trapeci. Tenien un coll que això era ni Fernando Alonso. El árbitro había intervenido, se ha quedado un poco ahí despistado. No, però ja està tocaet. Ja. Golpe durísimo por parte de Germán. Bueno. Le veo con cara de está flipando por esta pelea. Bueno, Estoy ahora mismo completamente en shock. Es que se están dando unas hostias. El Rebe flipava, Básicamente es que son 2 personas de 80 kilos. Hablábamos mucho del Misho Shelao, pero estas dos, míralos. No. Qué combatazo que está ahí- haciendo Coscu, qué combatazo que está haciendo el argentino. Germán contra las cuerdas. Germán se puede caer. No va a pararse. Un altre conteo. Ja l'ha trobat el puntet, tio. En el moment que ja saps per on entrar-li, ja està. Li ha trobat la debilitat, tio. És que, mira, Li ha trobat la debilitat. En la primera l'ha tombat. Ara n'hi ha un altre conteo, com aquell que diu, de 3 rondes ja en tens 2. Ja. Mentalment... Ja. Todo el rato, Salvador. L'altre... Home, pots... Ahir el que tens que pensar és que, tio, el boxeo
també és molt mental, perquè és un temps en el que tens que estar ahí, poden passar mil coses, i tens que aguantar. Mira, Claro, és que ja no. Ahí ja para el combat. Ahí ja no. Tio, has acertat tots els combats. Has vist? Visionari, sóc Madre un de visionari. Déu, ara el contrataran de tots els puestos. Sí, home. I ahí, que quasi l'ofeguen, tio, tots fent... Hòstia, t'imagines que ara se'l carreguen i tenen que nomenar guanyador a l'altre? Ah, diuen, este no pot perquè se l'han carregat, pues no eres tu. Ahí han fet Montonet, com molava quan eren menuts. Va, Montonet! Que la vaig passar molt Sí, mal. sí. Mira! Home, és que s'han tirat tots damunt. És que s'han tirat tots damunt. No, però ahir Coscu, a veure, Coscu podrà tindre, perquè també és ha tingut un poquet de polemiqueta per ahir, però ho ha fet de puta mare. En este combat ho ha fet, però de reputíssima mare. És que, tio, quines 3 hòsties li pega. És que La primera l'ha deixat desquadrat, la segona ja tal, i la tercera ja ha sigut... La tercera ha sigut ja per rematar-lo. Ahir ja... I després ja el que passa és que ja no estàs igual perquè el tiró deixa de cervical, la oïda també, i aleshores ja... I t'ha trobat el punt dèbil. Sí. T'ha deixat trastocat. Sí. El punt dèbil ha sigut una mala defensa. Ha sigut una mala defensa. Que és el que li hauria pogut perfectament passar a la Rivers de México. Així no, conforme estava llançant colps i colps, una va notar i anar-se'n en terra. És que el boxeo mai saps realment què va passar als 10 segons següents. Tu en un partit de futbol, normalment, però és que això és tot molt ràpid. El boxeo és molt ràpid, tio. No dona temps, són segons. Són mil·lèsimes de segons. En un combat és que pot passar qualsevol cosa. I ja per acabar, perquè s'ha fet tardet, les xifres. Les xifres d'això de la velada, per a que vegeu, per a que vos feu una idea, la cosa va durar 8 hores i 13 minuts. La mitja d'espectadors quasi va ser de 3 milions. Direu, en la tele hi ha altres programes de no sé què, no sé quant. Ahí es compta un dispositiu, saps? Si n'hi ha un pico de 3.449.999, són aquests dispositius. Perfectament pot llaure 1, 2, 3, 4, 25 persones mirant-ho des d'una tele. Entonces, fes els números, saps? Els números estos poden ser... Que això és el que fa la tele, la tele fa això. M'han vist 100.000 dispositius. Pues multiplico per 5 i ja tens tot. Clar, normalment multiplica per 5 perquè és la família, no? Clar. I si eres tu i el gos, també el gos compta. És com si jo estic mirant una cosa, mon pare, ma mare, el meu germà, les 2 gates. Ala, va, pues ja compta tot. Ja compta tot. En Twitch saps que hi ha hagut un pico de 3 milions, quasi 3 milions i mig de dispositius en aquest moment. I això, clar, ara ho veuen les marques i diuen, pues jo l'any que ve vull que estar. Clar. És que ha sigut una autèntica... El que ha fet Ibai ha sigut una autèntica... A nosaltres l'any que ve va al 7. Pam. Sí, al lloc. Pim, 3 milions de persones. Mira, pareix que no, però... Home, pareix que no. És que és no, molt... però tu... Imagina que estan mirant-te més de 3 milions de persones més les 60.000 persones que n'hi ha en l'estadi. És que dius, hòsties, és que són 3 milions de persones mirant-me. Sí, home, clar. És que... Però què dius, que és molt... Clar que és moltíssim. Ja ho sé, evidentment, però... Si n'hi ha combats que... Mira, busca-ho ara, per curiositat. Quina és la mitja en la Super Bowl? Serà més de 40 milions. A veure, mireu, per curiositat. Serà més de 40 milions. Mitjana de la Super Bowl. La Super Bowl... Espera't. Audiencia... Tienes que posar en inglés. No. Audience... sé per què el teclat no el tinc molt carregat. Los récords de audiencia de la Super Bowl 2023. ¿Cuál es la audiencia de la Super Bowl? 99 milions d'espectadors. Però clar, és que fan la maganxa de
de multiplicar per les persones. No saben quants dispositius... No saben exactament si són... I és una ahir estimació. 99 milions i ahir han sigut antes 100 milions? Això són les visualitzacions en directe, això és gent que ha anat i tornat, saps? Però tu en Twitch ho pots saber exactament. Ah, vale. Saps? Tu en Twitch, esos O sea, realment, lo que allà són 99 milions, així serien 3 milions. Serien, no, així serien igual les visualitzacions en directe que serien els 100 milions. Saps? Pues no està mal. No està mal, no. És que això, el que és la velada de l'any, és una petarda. Em sembla que estes... Però la Super Els Bowl... 99 milions Però seran... la Super Bowl només es veu en Estats Units i poco más. Estats Units és enorme, tio. Ja, però Poco más, te pareix poc, la tio. final de la Champions jo trobo que té més audiència. Si el Madrid arriba a la final de la Champions, trobo que té més audiència que la Super Bowl. Hòstia, la Super Bowl és un dels eventos més seguits. Mira-ho, a veure. Espera't, audiència... mira. Audiència... com es diu? Champions League. League. Mira, 3 milions, tio. Veus? Has vist? Sí, però este és el de 2023. A mi m'agradaria veure uno del Madrid. Final de la Champions League tiene una audiencia global de 380 Ostras. millones de espectadores. M'acaba de pegar un... Uf, qué barbaridad. Pero no te Ascienden a los 2.836 millones. Final de la Champions League tiene una audiencia De global euros. Mare Déu. 300 millones de espectadores, tú. No, vaig, dic de millones de euros. Ah, va, això asciende. Tu mires milions d'espectadors, jo estic mirant els diners. Sí, tú siempre a mirar el dinero. Home, normal, vull saber-ho. No, la audiencia de la Champions League. 380 milions d'espectadors. I els diners ja, bueno, no saben si en veurem uno o si en veurem dos. Però ja t'ho he dit jo, si a mi m'estranyava que la Champions la final de la Champions no fora més vista. I perquè en el 2023 no juga Madrid-Barça, però juga un d'aixòs dos equipos, a saber la quantitat de milions que n'hi ha. A saber. Perquè són els dos... El Madrid és l'equip més seguit en el món. Ja. És el més seguit en el món. Entonces, vulguis o no, això pegarà una petarda. Ahí està un exemple. Nosaltres vam veure la final de la Champions i estàvem en un cumple i hi havia pues, més de 10 persones o de 15 persones. I això en Twitch, per exemple, comptaria només aquest dispositiu, no compta les 15 persones. Ells compten com que hi hauríem 5 persones, 10 o a saber què. Ja t'entenc. Pues bé, xiquets, hasta així el Balset este 25 especial, la velada del año 3. Bueno, això ho parlarem. Jo crec que potser això no tindria que ser un... Balset número 25, així mané jo, ja que així mané jo. Això ho pagué jo. Ara sí que tindrem programes més seguits. Home, clar. Ara ja vestiu, ara ja veureu. Cosetes tenim molt guais, vos van agradar molt, ja veureu. Ara ja sobretot, bueno, pues que esperem que vosaltres també, en el temps que tindreu ara també de vacances, suponem, perquè nosaltres entenem que vosaltres sou gent de bon treballar i que teniu també el vostre temps per a disfrutar i això, pues disfruteu també dels nostres programes. Clar. Al final són risses. O si no, també es podeu guardar per Nadal. Clar, vosaltres o pa Pasqua. Vos podeu organitzar vosaltres un calendari vostres personal i entonces ahí s'organitzeu tots els podcasts. Tots els podcasts i aneu mirant-los a poquet a poquet. Pues bé, xiquets i xiquetes... Té que ser algo inclusiu. És que clar, com està... Chicuelos, a tots, chicuelos. Chicuelos. Tots els chicuelos. Té que ser, tenim un parlar inclusiu. I això, i ens vegem en el pròxim programa que, pues, si tot va bé, serà la setmana que ve. Sí. Ja... I l'adelantarem, no serà diumenge el programa, ¿vale?
intentarem que isca el dissabte i així també teniu, pues, dieu, ai, mira, que avui no m'apeteix anar a la platja, m'apeteix posar un balset. Claro. Pues te'l poses un diumenge. O a lo millor esteu en la platja Clar. també, pues podeu Clar. mirar i tal, i... Estàs ahí en el flotador de cocodrilo i Estàs ahí nadant i mirant mentre el programa. Calla, que l'altre dia en Mallorca van trobar un tiburó blanc. Sí, algo vaig Em vaig llegir. llegir, mare de Déu, mal susto. No us claveu en l'aigua. Si arriba per, arriba per ahí al coll, Més alt del genoll ja més del fora. genoll, feu favor, xiquets, no us claveu. Ara sí, ens despedim i ens vegem en el pròxim programa. Porteu-se bé, que nosaltres mos portarem mal. Vinga, va. Adeu, família. Adeu.